Benvinguts a l'Escola de Bàsquet de Sant Pep. Des de fa 40 anys no hem parat de treballar amb una única idea: formació. Entrenaments. Bàsquet. Aprendre. Treballem amb la idea de dotar els nens i nenes d'una àmplia base motriu a través del joc, que més endavant ens permeti poder assolir les habilitats motrius pròpies del nostre esport amb la màxima qualitat possible. Diversió. Amistat. Treball. Lluitar. Nosaltres és importantíssim que des de ben petits s'apassionin pel bàsquet, gaudint, vivint i treballant al màxim a cada entrenament, posant les bases del que més endavant es convertirà en una forma de vida. Valors. Aquesta és la nostra essència. Això és l'Escola de Bàsquet del Sant Josep de Badalona.